El passat mes de novembre, la Conferència General de la UNESCO va proclamar el dia 13 de febrer com a Dia Mundial de la Ràdio. Ho va fer amb la intenció de commemorar la contribució fonamental d'aquest mitjà en la història de la comunicació i garantir i fomentar societats obertes i democràtiques. Per conèixer la situació actual d'aquest mitjà a la nostra ciutat, hem parlat amb 4 professionals que viuen el dia a dia de la ràdio a Reus. I la ràdio què ha estat per mi aquests anys? Doncs ha estat conèixer moltes coses, estar vinculat amb gairebé tot el que passa, conèixer l'actualitat, viure-la, treballar-la i, en fi, tot això i donar a conèixer tot el que un sap o un pot saber a les persones que t'escolten. Més o menys això seria 32 anys de vida a través d'un micròfon. Ha estat un mitjà omnipresent allà a les nostres vides i també és un mitjà, jo diria que dels que s'ha pogut tenir una evolució més clara tant des del punt de vista del format que sempre ens ha anat acompanyant i a les noves tecnologies l'únic que han fet és potenciar encara més la ràdio perquè hem vist com han sabut adaptar-se als nous formats, a les noves maneres d'escoltar la ràdio. Per tant, la ràdio és a la vegada present, passat i futur. Hi ha aquella gran frase que diu que una imatge val més que 1000 paraules i jo sóc un gran defensor que una paraula pot arribar a valdre més que 1000 imatges. I amb això, juntament amb la música, amb el silenci, amb tots els llenguatges que hi poden haver a través de la ràdio, penso que és un dels mitjans que és més ric a nivell de poder permetre a l'usuari també que es creï la seva imatge sonora, que es vagi imaginant el que li estàs explicant. La televisió t'ho dona tot molt servit, la ràdio requereix un punt d'implicació per part de l'oient i això també fa que hi hagi com una màgia al voltant de la ràdio. Si ets capaç d'explicar les coses i ets capaç també d'imaginar-te-les, hi ha un punt de riquesa que els altres mitjans no tenen. Per mi la ràdio és un mitjà que vaig descobrir de jovenet, devia tenir 10 o 11 anys, i jo recordo que jo escoltava molt la ràdio per les nits, no? Era potser aquell moment que arribes a casa i estàs més tu per tu mateix, no? I escoltes la ràdio i t'introdueixes en aquest món, que és un món molt màgic, no? Perquè no és com els diaris on tens la fotografia, ni com la televisió on veus les imatges, també és un tòpic, però és veritat, no? Vull dir, perquè la ràdio et sedueix justament per això, perquè et permet fer anar la imaginació, imaginar-te què és el que t'estan explicant aquella gent en paraules i també què és el que està passant a l'altra banda de les ones, no? Allà on aquella gent està fent el seu programa de ràdio. Tot esperant que continuï la bona salut d'aquest mitjà a la ciutat, felicitats, ràdio!